La Universitat de València ha signat aquest dimarts un conveni amb la Fundació Ernest Lluch per a establir vies per a la realització conjunta d'activitats de divulgació, formació i recerca. Aquest conveni marc, que tindrà una vigència de 5 anys, ha estat signat pel rector Esteban Morcillo i pel president en funcions de la Fundació Ernest Lluch, Lluís Maria de Puig, a l'edifici del rectorat de la Universitat de València. Estem molt orgullosos com a Universitat de València d'haver signat avui aquest conveni que d'alguna manera servirà per a projectar, desenvolupar, potenciar millor tot un conjunt d'activitats de formació, de divulgació acadèmiques per a reconèixer i per a commemorar la figura del professor Lluch. La signatura d'aquest conveni significa la formalització de la relació d'aquestes dues institucions que venen col·laborant en diferents projectes des de fa anys. És una enorme satisfacció avui poder signar aquest conveni la Universitat de València i la Fundació Ernest Lluch. I des de luego és una cosa que ja estava venint-se fent, les activitats amb la universitat, i això és plena d'alegria perquè li dona forma de conveni ja i d'estabilitat. La figura d'Ernest Lluch està indubtablement vinculada a la Universitat de València, tal com han recordat els membres de la Fundació, que han volgut ressaltar la seva implicació i treball al si de la institució. És impossible explicar la vida de l'Ernest Lluch sense tenir present els 10 anys que va estar aquí, els alumnes que va tenir, les iniciatives que va tenir, els llibres que va escriure, i per tant nosaltres estem molt contents d'haver signat amb el rector de la Universitat de València aquest conveni que donarà lloc a una sèrie d'activitats conjuntes. Ha estat un plaer poder formalitzar una bella relació, magnífica relació entre la Universitat de València i la Fundació Ernest Lluch, la fundació que vol fer perviure davant la intolerància terrorista el bagatge i els valors d'un professor que fou de la Universitat de València, que era moltes coses alhora, era ciutadà, compromès, era un acadèmic importantíssim. Entre les iniciatives que es posaran en marxa destaquen la promoció de seminaris i cursos, la col·laboració entre les dues entitats per aprofundir en la formació i el desenvolupament d'investigacions o la promoció de convenis específics entre la Fundació Ernest Lluch i departaments o grups de recerca de la Universitat de València.